Bon dia, em dic Jordi Reinés, soc el director de la xarxa d'Ateneus de Fabricació Digital de l'Ajuntament de Barcelona i us voldria explicar què són això dels Ateneus. Són uns espais de divulgació de la fabricació digital on el que fan és intentar aportar alguna cosa per lluitar contra la bretxa digital i, per tant, són espais d'inclusió amb el que es treballa amb els diferents àmbits, amb el món acadèmic, amb el món empresarial, amb el món associatiu i en el món de la pròpia institució. Com això ho fem? En el món acadèmic, treballant els tecnòlegs que venen incorporats de les pròpies universitats. I també treballem amb la pròpia institució, amb el Consorci d'Educació de Barcelona, amb el programa pedagògic que desenvolupem, amb la Barcelona Activa, que és el Departament de Promoció Econòmica del propi Ajuntament, de la pròpia institució, amb el qual el que fem és treballar conjuntament per incorporar persones emprenedores i empreses perquè puguin desenvolupar els seus prototips. Per suposat, estan arrelats al territori, hi ha una xarxa de 6 espais a la ciutat i, per tant, estem treballant amb el món ciutadà, amb el que són entitats, a través de les propostes que venen a fer i a desenvolupar en els Ateneus. Els nostres objectius són apropar la fabricació digital a la ciutadania, bàsicament, i donar suport a projectes que se'ns presentin. Com? A través d'unes màquines que tenim en aquests espais, unes màquines de fabricació digital, com impressores 3D, pressadores, talladores làser, etc. Sobretot amb unes persones que tenen la capacitació per poder capacitar d'altres. Perquè el truc és capacitar les persones perquè elles mateixes s'empoderin i siguin capaces després de transformar la seva pròpia realitat. Per tant, allò de la innovació que sempre diem, la innovació social, la innovació digital, serveix la tecnologia quan serveix per transformar realitats i serveix per transformar problemes, necessitats de la pròpia comunitat. En aquest sentit, la nostra moneda no és el preu públic, sinó que és la contraprestació social. Les persones utilitzen aquests recursos, uns recursos que són públics, i a canvi fan alguna activitat per la comunitat. A la carta, absolutament a la carta, no hi ha un menú tancat. Per tant, cadascú pot donar aquesta contraprestació de la forma que ho entengui millor. Nosaltres partíem d'aquesta realitat, d'espais de divulgació, i ens hem transformat en un espai de producció. Vam posar a disposició aquestes màquines i aquesta capacitat, aquest talent que tenien els tecnòlegs i les persones que treballen en els Ateneus a disposició de lluitar contra la pandèmia. Lluitar contra la pandèmia a partir de fabricar peces que poguessin servir a les persones que estaven més en primera línia, el personal sanitari dels hospitals, el personal que feia atenció domiciliària, els serveis socials, el personal dels serveis de menjadors, etc. Per tant, el que van començar a fer van ser peces, fabricar pantalles de protecció facial, obreportes, salvaorelles, que poguessin donar materials a aquesta gent que estava més en primera línia. Com ho van fer això? Doncs no ho van fer sols, sinó que en aquesta lògica que ja ve donada des de l'inici, per això treballem amb la quadruple hèlix, com dèiem abans, amb aquesta lògica d'intentar treballar des de lo públic, però alhora al costat de lo comunitari, vam alinear-se amb el moviment ciutadà que es va organitzar a partir de la plataforma Coronavirus Maker i nosaltres el que vam fer va ser aportar el nostre pes dins d'aquesta màquina, que eren persones que tenien màquines d'impressió a casa seva i que anaven elaborant aquest tipus de peces. Vam compartir el model, inclús vam compartir la mateixa llista de demandes i fèiem la mateixa distribució. Un cop vam acabar amb aquesta primera, diguéssim, necessitat, que va ser a finals de març, estàvem amb coronavirus ja servint peces quan encara els governs nacionals i regionals estaven discutint on compraven els materials. I a finals d'abril vam acabar de servir a tots els serveis de salut i a tots els hospitals i van començar a servir a les necessitats del propi Ajuntament. La nostra producció anà al voltant, avui per avui, d'unes 30.000 peces. Aquestes 30.000 peces són unes 19.000 peces de protecció facial i la resta ha estat entre
5.000 obreportes i 6.000 salvaorelles. Aquesta ha sigut la producció material, no?, del que hem aconseguit. Però, sobretot, el que hem aconseguit de debò ha sigut trobar una manera de treballar conjuntament institució i ciutadania, que em sembla que és del que es tracta, des dels poders públics, no de ser un objecte volant no identificat, sinó de ser un objecte al servei de la ciutadania. Per tant, des del primer moment, treballant en aquesta perspectiva, aquesta lògica que parlava público-comunitària, el que hem fet és trobar solucions ràpides, innovadores, per a necessitats locals immediates. En aquest cas, l'escassetat d'equips de protecció va ser superàgil. Una segona lliçó és que entenc que les inversions no s'han de limitar a aquests centres d'investigació de nivell i d'abast de perfil i abast internacional, sinó que han d'anar a incloure instal·lacions com els ateneus de fabricació, obertes a tothom, connectades amb les necessitats i els interessos de les comunitats locals, del territori, de la ciutadania, en el fons. Espais per lluitar contra la bretxa digital, introduint a les persones en aquest món de la indústria anomenada 4.0. Per fer persones competents, perquè la ciutat vagi més enllà del nostre servei de sol i playa, de la restauració, dels serveis, i que intenti tenir personal competent en altres àmbits, sobretot en aquest de la tecnologia i la innovació digital. En tercer lloc, jo crec que hem après amb la crisi del coronavirus, que hem demostrat, més que hem après, que els sectors de la innovació digital i social tindran una rellevància molt especial per gestionar tant els impactes immediats que els reptes mundials a les ciutats ens porten, com les conseqüències socioeconòmiques que a llarg termini tindrà tot això. I jo crec que la darrera lliçó és que hem après les institucions i la ciutadania que són claus per generar l'impuls de fons i de solidaritat necessaris per la creació de solucions conjuntes i justes a aquests reptes globals que ens venen al damunt.